Darrers preparatius, respecte i nervis. La Laura es prepara per a la solemne processó de l'amargura. Cada any la segueix des de la zona del públic, però aquest és el primer cop que la viurà com armat. Cada any ho he vist des de fora, veient el meu pare, i sempre li he dit que jo voldria ser armat, i aquest any, doncs, com tinc el 16, he fet la sol·licitud i l'han acceptat. Jo estic orgullosa de mi mateixa. És la primera vegada després de 314 anys d'història que els armats de la Reial Congregació de la Puríssima Sang a Reus incorporen una dona. La tradició sempre havia deixat aquest lloc a homes, tot i que no hi ha cap estatut de la congregació que impedeixi la participació femenina. Mai hi ha hagut cap paper ni res que digui que no pot haver una noia, però com tampoc n'hem vist cap, ja no ens hem plantejat entrar ni res. La meva opinió és que si ho pot fer un home, ho pot fer una dona, igual, no hi ha cap diferència. Després de les indicacions del capità Manaies, la Laura surt per primer cop als carrers de Reus. Un primer cop que espera que serveixi de referent per despertar en altres noies la motivació de ser armat.